Més de 400 jugadors. Dono la paraula al president del club, senyor Joan Luca. En primer lloc, vull agrair la presència aquí i donar les gràcies a les seves famílies que han vingut a dir adeu, però des d'aquí diem que sempre tindrà un lloc en el nostre cor i, per suposat, al club quan ella vulgui. Un fort aplaudiment per la Pilar, que no sé si estàs, però aplaudiment. Deixem treballar amb tranquil·litat el cos tècnic i estem fent realment una bona feina. Que és la llengua del futbol. Els resultats avalen la feina feta per aquest club. Sapigueu que des del districte teniu tot el nostre recolzament, agrair la vostra presència. Any rere any, quan venim amb aquest acte, cada cop hi ha més equips, el qual vol dir que la tasca que s'està desenvolupant doncs és una tasca que és positiva. El segon agraïment és a vosaltres, els pares, perquè esteu dedicant un temps perquè els vostres fills es formin. A través de la implementación del sello internacional de garantía ética SES para entidades del deporte base. Juga sempre d'acord amb les regles. Respecta totalment l'àrbitre. Ser esportiu i solidari amb el contrari. Juga pel teu equip i sigues bon company. I si perds, fixa't en el que has guanyat. Esto es realmente la victoria del deporte. Gracias.